Bona tarda, autoritats, entitats, amics, amigues. Per nosaltres, per la FAT, és un goig avui poder reemprendre el que ha sigut el lliurament d'aquests premis, en el qual el nostre propòsit serà continuar-los. Creiem que és una manera de poder-nos fer visibles, com vam dir nosaltres quan vam agafar la nova junta directiva, que és la manera de poder fer veure a la societat el problema de les persones amb discapacitat. Per tant, creiem que un gest com el d'avui, commemorant la figura del senyor Antoni Rosell, en el qual nosaltres, si estem aquí avui, és gràcies a la tasca que ell va fer amb els seus inicis i totes les persones que hi van participar, com bé recordava l'Albert ara també, les primeres juntes directives, les que van vindre després, tot fet una miqueta amb 4 fils i intentant entre tots començar alguna cosa que realment penso que en qualsevol societat és imprescindible. Nosaltres, la nova junta directiva de la FAT, com algú de vostès poden saber o sabran, nosaltres hem muntat un pla estratègic i aquest pla estratègic ha sigut en fi de bé que puguem fer alguna cosa que realment doni una consistència i doni realment uns fruits que volem que siguin permanents. És a dir, nosaltres volem donar un pas més endavant i per això avui la presència del senyor Josep Maria Castells, que han estat aquí, ha sigut una miqueta, aprofitant també la col·laboració, que per nosaltres és inestimable, de la CE en aquest cas i de la Cambra de Comerç. Nosaltres el que volem és, amb un dels punts que nosaltres aboquem i que ens hem proposat amb el nostre mandat, que és la integració de les persones amb discapacitat amb el món laboral, intentar buscar sinergies, intentar buscar punts d'acord. No és una qüestió de confrontaments, és una qüestió de buscar el bé i millor per la nostra societat, perquè això, qualsevol dels que estem aquí i qualsevol dels que estan a fora de la societat es pot esdevinguer en qualsevol moment una persona amb discapacitat i crec que com a societat tenim l'obligació, com no pot ser d'una altra manera, d'intentar muntar uns mínims d'unes estructures mínimes perquè les persones deixin de ser subvencionades, siguin solament producte, diguem-ne, com si fos una miqueta amb l'aspecte que els tenim controlats, els paguem, els donem uns diners, estan a casa, no molesten a ningú. La dignitat de la persona, i això m'ho hauran sentit dir molts de vostès també des que soc el president de la federació, per mi està per sobre de tot. I aleshores la dignitat comença pel treball. Hi ha moltes persones amb diversitat funcional que poden treballar. I crec que nosaltres, i les persones que ens hem dedicat al món empresarial, estem obligats a això. Andorra, per les seves circumstàncies, per ser un país petit, ens costa poder entendre el sistema ben bé que en Josep Maria ens estava explicant poder amb el dia a dia. Però és una qüestió de voluntat. Simplement és una qüestió d'una alçada de mires, de veure les coses des d'una altra perspectiva, de que les empreses, pel meu entendre, econòmiques han tingut un temps i ara venen les empreses socials. Les empreses socials ja fa temps que altres països estan funcionant, els exemples els hem tingut aquí, en podíem haver posat segurament molts més, però jo crec que nosaltres som una societat petita, però tenim tota la capacitat de ser excel·lents. I una de les excel·lències que podríem fer, i per mi i per la meva junta directiva ho tenim bastant clar, és poder ser excel·lents en donar exemples a països del nostre nivell del que som capaços de fer com a societat i del que fem amb les nostres persones amb discapacitat. No em vull estendre més, sinó donar-vos les gràcies per la vostra assistència i esperem que ens anem veient en properes ocasions i que aquesta tasca que hem començat ara d'integració de les persones amb discapacitat en el món laboral tingui els efectes i a un curt plaç que puguin ser raonables per tothom. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. Cedeixo la paraula al senyor Marc Pantebre, president de la Cambra de Comerç. Bona tarda a tothom, autoritats, amics tots. Jo també us volia senzillament donar les gràcies a la Federació
a la FAT per convidar-me en aquest acte, també al senyor Josep Maria Canyelles, que en la seva conferència ens ha ensenyat els valors, ens ha ensenyat lo important que és dialogar, però ens ha ensenyat també que la responsabilitat social de les empreses no importa el tamany, i això és una cosa que tots hauríem de tindre molta consciència d'això d'aquí. Evidentment també donar les gràcies a la família Rogel i als dos premiats, l'Albert Llobera i el Joaquim Joan, perquè suposo que amb el seu exemple ens donen aquesta empenta que tots necessitem per tirar endavant, per entendre que la responsabilitat social, una vegada més, és tasca de tots. En nom de la Cambra de Comerç estem superil·lusionats en poder contribuir en aquesta tasca, que realment és de tots, i per tant us encoratjo a que siguiu així. Moltes gràcies. Gràcies, Marc. Cedeixo la paraula al Javier Altimir, president de la CE. Hola, distingides autoritats, bona tarda a tothom. Jo també m'afegeixo a totes les felicitacions que ha fet el Marc, i una mica em van dir que tenia 5 minuts. El dia que em va proposar el Cinto de fer aquest breu Parlament li he donat una mica de voltes i intentaré fer un Parlament una mica diferent del que hauria fet o del que hauria acostumat a fer. Si em permeteu, ficarem un vídeo y después os diré... Me llamo Daniel. Odio el wasabi los domingos por la tarde. Y en mis ratos libres me gusta tocar la guitarra e ir a la montaña. Juego al baloncesto y estuve en los últimos Juegos de Londres. También hago ciclismo. Hago el mejor gazpacho de España y alrededores, es decir, del mundo. Soy realizador y productor. Y además tengo otra gran ventaja. Hay importantes beneficios fiscales para la empresa que me contrate. Somos parte de la generación mejor preparada de la historia. Así que en el más egoísta de los sentidos, aprovechad. Somos rentables. Somos eficaces. Somos la caña. No te rindas nunca. Plan para la inclusión laboral de jóvenes con toda la capacidad. Apúntate y llévate el mejor gazpacho de España y alrededores. Bueno, la veritat és que m'he fet un far en els últims 3 dies de buscar vídeos i crec que plasma molt bé la meva idea que tinc sobre tot aquest assumpte. N'hem parlat en alguna reunió que hem fet amb la Federació, amb la Càmera de Comerç, de quines haurien de ser les fórmules per mirar d'integrar el màxim de gent possible al món laboral. Jo voldria donar 3 missatges molt clars. Un, als afectats, a la gent que, per desgràcia, tenen una d'aquestes discapacitats, però que estan realment en condicions de poder treballar. S'ho han de creure, s'han de vendre. Aquí ha sortit un noi que deia que era el senyor que feia el millor gazpacho del món. Ell s'ho creu i ell es ven. Jo crec que aquest és el primer missatge. La gent ha de creure en el que pot fer, ha de creure en ell mateix i s'ha de poder vendre a les empreses perquè l'agafin com una persona normal i corrent, amb una feina normal i corrent, no com abans em sembla que ha dit el president, com una persona que a la part com un costat li pago un sou, etc. i aquí ha acabat la meva feina. No, realment la gent es mereix que se'l valori per el que pot aportar. I crec que poden aportar molt perquè hi ha molta gent amb talent, amb instint de superació. L'instint de superació és molt més fort segurament el que tenen moltes d'aquestes persones del que tenim la gent normal i corrent, i això s'ho han de fer valdre i han de saber vendre's. Segon missatge, als empresaris. Contractar a gent que tenen una discapacitat no ha de ser, com deia abans, un tema d'aparcar-lo i dir, bueno, gaudirem d'una sèrie d'avantatges fiscals, etc., que ens puguin aportar i ja hauré complert amb la feina. No. Està contratant a una persona que segurament el que li aportarà és rentabilitat. Li ha d'aportar rentabilitat a l'empresa, ha de confiar que aquella persona li farà la feina igual de bé o millor que qualsevol de les altres persones que pugui contratar de nivell normal. Aquest és el missatge pels empresaris. Tercer, missatge per l'administració.
L'administració ha de començar a pensar en aquests temes, jo sí que hi pensen, però encara amb molta més profunditat i entrar a l'acció. L'acció és amb avantatges, evidentment, fiscals perquè les empreses puguin també tindre una mica més d'incentiu, no solament l'incentiu que diria finalment estem contratant persones que m'aportaran rentabilitat, ajuts a l'adaptació de segurament dels espais, moltes empreses, i quan dic ajuts no dic ajuts de regalar diners perquè s'aduqui, sinó financiació, ajudar a poder finançar espais o reformes a les empreses que tinguin que adaptar espais perquè aquesta gent pugui treballar amb les condicions que es mereixen, i ajuts o, diguéssim, complements perquè es pugui formar tota aquella gent que té ganes de treballar, que se li pot donar un lloc de treball i que segurament li falta un plus de formació, un plus de capacitació perquè pugui realitzar aquesta feina amb dignitat i com es mereix. Un canvi de mentalitat molt important tenim que fer en aquest país. Comencem pels empresaris, reflexió cap a dintre, però també el reste, la ciutadania. Evidentment l'administració ha de començar a mentalitzar-se que aquest és un tema molt important i després a les persones que teniu aquests problemes perquè teniu ganes de treballar, encoratjar-vos a que, escolteu, aneu a demanar feina, que tard o d'hora els empresaris ens haurem de començar a mentalitzar que sou igual de productius que qualsevol altra persona. Aquest és el meu missatge. Molt bona nit. Gràcies, Javier. Cedeixo la paraula ara a la molt il·lustre senyora ministra Rosa Ferrer. Bona tarda a tothom. En primer lloc vull agrair a la Federació Andorrana de Discapacitats l'oportunitat que m'oferiu avui a la tarda d'acompanyar-vos en aquest acte de lliurament de prèmits, com eren els Premis de Memòria d'Antoni Rogel, de l'Antonio. Vull agrair la conferència que ens ha ofert el senyor Josep Maria Canyelles en relació a la responsabilitat social, que ha de ser un dels valors que ha d'estar molt interioritzat entre tots nosaltres, i a més ha de ser una actitud. M'ha encantat quan s'ha referit a que ha de ser una actitud en la nostra vida. Jo sempre dic, la ideologia o la manera d'entendre o de percebre la política o l'educació o el servei social s'ha de reflectir en una actitud, perquè si no, no té sentit absolutament res. M'ha encantat que ho fes i penso que és important que des del sector, perquè des del sector públic ja es fan tallers ocupacionals a través de l'escola especialitzada, tenim el programa Gentes, també ara des del Comú s'estava intentant treballar amb el programa d'Integra Pirineus, que són feines forestals per persones amb discapacitat o amb risc d'exclusió social. Generar activitats d'aquest tipus des de les administracions públiques ja s'està portant a terme bastant, però és molt important que el sector privat també s'hi impliqui, i per això és bo avui que des de la Federació hagueu organitzat aquesta xerrada perquè ens ajudi a tots a prendre consciència de quina és la realitat i que potser ens cal fer un esforç suplementari perquè el sector privat també contracti persones amb discapacitat, que a l'hora de la veritat, jo crec que vostè, el senyor Canyelles ho ha apuntat, són molt més productius que la gent normal a l'hora de la veritat. Aquesta és una altra realitat. Des de l'aparició de la Llei de Garantia dels Drets de les Persones amb Discapacitat, que va ser aprovada pel Consell General l'any 2002, fins avui, de fet s'han portat, com he comentat, des de govern i des de les institucions públiques, moltes actuacions. Però, i sobretot, últimament, la més important ha estat la ratificació del conveni relatiu als drets de les persones discapacitades de les Nacions Unides. Això ens ha de portar a fer una reflexió molt més profunda del que hem estat fent aquí a Andorra i sobretot adaptar, a modernitzar la legislació que tenim avui en dia i que és un dels nostres compromisos, que en breu podrà ser així. Però aquesta legislació l'hem de fer conjuntament. I quan nosaltres tinguem un redactat, un text per poder-vos proposar, la intenció és que la puguem treballar conjuntament, perquè també penso que qualsevol, per molt que tinguem un conveni, que haguem d'adaptar la legislació al conveni, a l'hora de la veritat, tota la legislació sensible com aquesta ens l'hem de fer nostra de tots i de tots els sectors implicats,
de manera que el dia que es publiqui, s'hagi aprovat la llei i es publiqui, que ja des del minut zero ens hi puguem posar a treballar absolutament tots junts. No vull deixar també d'esmentar un projecte que es va iniciar aquí des del Comú d'Andorra, que és el de Ciutats Amigues de la Gent Gran, que és un projecte de l'Organització Mundial de la Salut, de l'OMS, però no el vull deixar d'esmentar perquè s'hi està treballant, però aquest projecte va adreçat per crear entorns urbans més accessibles, sensibles i integradors, i des de la participació cívica aconseguir una millor mobilitat i transport, accessibilitat, ús dels espais públics privats, etc., que penso que com a experiència és molt positiva i que entre tots, entre totes les institucions i els col·lectius, ens hem d'aprofundir i realment passar ja a l'acció també. Volem fer èmfasi des del Ministeri que la discapacitat no és un problema en si mateix, sinó que més aviat reflecteix la incapacitat de la societat a l'hora de garantir un entorn on la persona amb discapacitat pugui viure, treballar